Hola Menorca, aquest cap de setmana es dona la condició ideal perquè les persones que vulguin aprofitar el darrer remat de les rebaixes es trobin en el recinte Firal de Mo del polígon industrial. Organitzat per l'Associació de Comerciants de Menorca, ASCOME, en la col·laboració de PIME Menorca, el Consell Insular de Menorca, el GOIP i l'IDI, aquest divendres, dissabte i diumenge, els dies 3, 4 i 5 de març, es portarà a terme la 18a edició de la Fira d'Estocs. Divendres i dissabte de 10 a 20 hores i diumenge de 10 a 19 hores. Cal recordar que l'entrada és gratuïta. Avui matí, representants del Govern Balear, del Consell Insular i de l'Ajuntament de Mo s'han personat en el recinte firal per inaugurar l'exposició i han fet un recorregut pels diferents estants. Aquest 2023, el nombre d'expositors s'ha incrementat en més d'un 40% respecte de l'edició de l'any passat, comptant amb més de 700 metres quadrats d'exposició. Això ha motivat que enguany s'hagi hagut de traslladar al pavelló inferior del mateix recinte, que té una capacitat superior. Els establiments expositors realitzen la seva activitat comercial habitual a Mo, Sant Lluís, Ferreries, Mercadal, Lo i Ciutadella i traslladaran part dels seus productes durant 3 dies a un espai compartit per oferir als consumidors totes les ofertes i descomptes possibles. En quant als sectors representats, destaquen tot tipus de moda, també calçat per totes les edats, complements, llenceria, textil, llar, merceria, botiga, joguines, llibreria, papereria, regals típics, il·luminació, informàtica, operadors de telecomunicacions, etc. Aquesta és la valoració de l'esdeveniment que fan les autoritats que l'han visitat. Estem contents d'acollir aquí a Mont, al recinte firal, aquesta nova fira d'estocs, que és una oportunitat per a tots els comerços i establiments d'oferir a millor preu aquell producte que els hi queda i així també poder renovar i preparar-se per les noves temporades que vindran. És importantíssim, crec, col·laborar el sector públic i el sector privat per facilitar la supervivència i el bon funcionament del comerç local i, per tant, aquest és el camí amb el que des de l'Ajuntament de Mo volem continuar fent feina. La valoració de la fira és que estan molt contents de participar i de contribuir a que s'organitzi la fira. És una fira que ha tingut un 50% de creixement del número d'expositors respecte de l'any passat i en el final se tracta de donar suport al petit comerç i que el petit comerç tingui una oportunitat de liquidar estocs per entrar tot el producte nou que començaran a vendre a les pròximes temporades. La valoració d'aquesta Fira d'Estoc és molt positiva, estem parlant de ja la 18a edició que s'està celebrant i nosaltres considerem que és molt important per donar promoció a el que són els comerços de Silla. A més, donant l'oportunitat que la gent de Silla de Menorca tingui la possibilitat de poder veure tots els productes que s'ofereixen aquí dins un mateix espai i a la vegada tenir l'oportunitat de poder comprar a un bon preu. Per tant, entenem que la fira per nosaltres considerem que és un èxit i conjuntament realitzat aquesta fira el que és ASCOME, l'IDI i el Consell Insular han de seguir impulsant aquestes fires que realment tant satisfan tant els comerciants com a la ciutadania. Dissabte, de 11 a 12, es farà una retransmissió en directe on es parlarà de l'oferta de les diferents alternatives que ofereix el comerç local, que també té la possibilitat de l'oferta en línia mitjançant la plataforma Xuroa, així com la iniciativa de l'Ajuntament de Mo que organitza els cafès tecnològics adreçats a ajudar en el comerç local.